unicorn! És un unicorn! En un lloc llunyà, allà on naix el sol i pega la volta a l'aire, vivia el protagonista de la nostra història. Cada nou dia, Brisa s'alçava amb un somriure lluminós a la cara i trotava d'un costat a l'altre de la pradera, saludant tot el món. Bon dia, senyorós. Quin bon oratge fa avui, veritat, senyor Esquirol? Aquell matí passejava feliç cap al cim de la muntanya. Quina set tinc! Es digué. Buscant el llac, no tardà massa a creuar-se amb un vell corser. Caram! Ii! Renillà el rossí, mirant-lo de dalt a baix. Tens cos de cavall, però no eres un cavall. Que estrany! Ii! Les seues paraules volaren fins al cor de Brisa i l'inundaren de tristesa. Tractant de no fer-ne cas, continuà el seu camí. Vaja. Tens cua de lleó, però no eres un lleó. Veges quina cosa tan rara. Va rugir un felí melenut que descansava al peu d'un arbre. Tot i la pena que sentia, Brisa continuà trotant. Al cap d'una estona, va sentir un potent vel. Bé. No havia vist mai una cosa igual. Tens barba de cabra, però no eres una cabra. La cabra es quedà pasturant i velant i pasturant, mentre Brisa se li acostava amb el cap cot. Ja estava a prop de la vora quan va veure que un animal amb banyes se li acostava, bramant. Bram, caram, que curiós. Tens potes d'antílop, però no eres un antílop. Bram. Una llàgrima es varà per la galta de Brisa. Sense respondre, començà a galopar. En arribar al llac, es mirà en l'aigua. Ja no somreia. Per contra, sobre el seu cap surava un enorme núvol gris. Si tinc cos de cavall sense ser cavall, cua de lleó sense ser lleó, barba de cabra sense ser cabra i potes d'antílop sense ser antílop, què sóc jo?